Aquest primer de maig, la classe treballadora ens tornem a manifestar enmig de contínues retallades laborals i socials. Avui expressem la nostra decisió de continuar lluitant pels nostres drets. Una lluita que ha d'anar creixent fins a arribar a la vaga general. Manifestem que som classe treballadora i tenim consciència de ser-ho. Que els nostres interessos i objectius són contraris als de l'oligarquia que avui els domina. Entre ells i nosaltres no hi ha res en comú. Fa anys comprovem com cada dia milers de treballadores i treballadors ens veiem abocats a la precarietat i a l'atur, mentre l'Estat es doblega submís als interessos dels poderosos. Veiem com es retallen els drets i s'eliminen conquestes que es van aconseguir amb dècades de lluita. Denunciem l'escalada repressiva des de l'aparell de l'Estat contra la mobilització popular i l'intent de criminalització amb la llei de seguretat ciutadana, al temps que ens solidaritzem amb les víctimes de la repressió, tant laboral com de la lluita social i política. En tot cas, anem a seguir en totes les lluites socials i laborals que cada dia, amb major freqüència i intensitat, seguiran esclatant front a la injustícia, el robatori sistemàtic a les mans dels rics i la salvatge explotació capitalista. La lluita social, la unió de la gent treballadora, és l'únic camí per avançar cap a una societat més lliure i més solidària. Si aquest poble no s'organitza i lluita, mai van a canviar d'arrel les nostres condicions de vida, ni anem a ser veritablement lliures i iguals.